Bé, abans de res m'he de presentar. Soc en Joan Carles Valero, periodista econòmic especialitzat en economia, i per tant suposo que m'han convidat també per aquesta vessant de la meva trajectòria professional, ja que el turisme és el primer sector de l'economia i per tant alguna cosa té a veure amb la meva feina. Jo us parlaré en nom d'un grup mediàtic espanyol que es diu Grup Vocento, que té 13 diaris arreu d'Espanya: el diari El Correo, el Diario Vasco, l'Ideal de Granada, el Hoy de Extremadura, el Heraldo, el Comerç de Gijón, etc. O sigui, són diaris regionals, diaris que, per entendre'ns, serien com l'avantguàrdia del territori del seu abast, no? Però aquí a Catalunya no en tenim cap de diari, no? Llavors només tenim una delegació del diari ABC, que és el diari nacional del grup Vocento, aquí a Barcelona. Doncs bé, ja podeu comprendre que a mi em toca el contrapunt de veure en el futur, en aquest futur que es dibuixa pel procés independentista, doncs quines serien les afectacions pel sector turístic, fonamentalment provinents del mercat domèstic, considerat el mercat domèstic com el mercat de l'estat espanyol o de la resta d'Espanya. Després d'aquesta petita presentació també us he de dir que tot el meu plantejament partirà de la base del meu convenciment personal i també professional de que ens aniran millor les coses si anem junts, better together. Segueixo cada dia la informació periodística del Regne Unit i d'Escòcia i del debat que allà tenen, i ens aniria molt bé seguir aquell procés per saber per on van els trets, diguéssim, d'un procés secessionista. Bé, ja m'he presentat, jo d'entrada no enganyaré a ningú, per tant no parlaré d'eufemismes, no parlaré de danys col·laterals, si he de dir víctimes innocents, i no parlaré de procés sobiranista quan es diu independència. Parlem clar. Llavors jo també he de demanar disculpes per la meva part com a periodista econòmic si no vaig ser prou en el temps de l'exuberància irracional que vam viure en els darrers 15 anys abans de la crisi, si no vaig ser prou allò insistent en dir que hi havia una bombolla immobiliària, en avisar una mica del que deien alguns, i en aquest sentit demano perdó per no haver exercit amb més contundència la meva professió. Bé, ja queda clar d'on parteixen les meves afirmacions a partir d'ara. Bé, l'èxit turístic de Catalunya és un èxit que tenim molt proper. Els Jocs Olímpics de Barcelona el 1992 van ser la més gran campanya publicitària que mai s'ha fet a la història del nostre país. Ens van col·locar en el mapa mundi mental de tots els habitants de la Terra. És aquesta dimensió d'aquell aconteciment que molts de vostès, molts de vosaltres, és possible que acabaven de néixer o fins i tot no havien nascut perquè fa 21 anys d'això. Bé, aquell fet va ser fruit d'un consens, d'un pacte. Això és que es parla ara tant de la necessitat d'un pacte per sortir de la crisi, pacte fins i tot pel procés, per la independència. Vull dir, vam ser capaços tots, amb una administració a l'Ajuntament de Barcelona socialista, amb una administració a la comunitat autònoma a Catalunya presidida per Jordi Pujol i Soley, de Convergència i Unió, i amb un govern estatal del PSOE presidit per Felipe González, doncs vam ser capaços de posar-nos d'acord i de fer aquesta gran campanya mundial de projecció que ara estem gaudint dels seus fruits. Aquestes riuades de turistes que tenim i aquest sector tan emergent pel qual molts de vosaltres us esteu preparant és en gran mesura, per no dir
quasi bé el 90%, en el meu cas penso així, fruit d'aquella gran operació, fruit del consens. Una operació en la que el català va ser idioma oficial 1992. El català va ser idioma oficial dels Jocs Olímpics. El pacte va ser un pacte de veritat. Les tradicions i la cultura catalana van tenir aquesta manifestació mundial en les cerimònies d'inauguració i clausura, etc. Bé, llavors, les conseqüències de la independència. Fa un mes i mig, en el Cercle d'Economia, que és el principal think tank o laboratori d'idees d'aquí, de Catalunya, i a més una institució molt transversal, perquè hi ha amos d'empreses, hi ha directius d'empreses i després també hi ha acadèmics. Per tant, és allò, coneixement pràctic, coneixement teòric, executius, etc. Es van presentar dos informes que eren la nit i el dia, que eren el no i el sí. Un informe que es deia La qüestió catalana hoy, de l'Institut d'Estudis Econòmics, que és el laboratori d'idees de la COE, de la gran patronal catalana, presidida, per cert, per un català, Joan Roussell, i bé, descrivia un desastre, les 7 plagues. O sigui, Catalunya independent, pasto de les 7 plagues. Vull dir, la sortida de la UE, de la Unió Europea, que això tothom ho reconeix, la pèrdua del mercat espanyol i, per tant, la pèrdua d'una bona quota del turisme procedent de la resta d'Espanya. Vull dir que els bancs catalans deixarien de tenir accés a les línies de crèdit de liquiditat del Banc Central Europeu, perquè, clar, si estàs fora de la Unió Europea, doncs no tindries aquests crèdits. Inflació desbocada, nous arancels, una deuta pública de 150.000 milions d'euros, etc. La setmana següent es va presentar en el mateix marc, en el Cercle d'Economia, un altre informe d'un altre color, del col·lectiu Wilson, per cert, que ha sortit nomenat aquí, d'uns professors universitaris, la majoria d'universitats estrangeres, que el que feien era dulcificaven la dimensió de la tragèdia, diguéssim. Una tragèdia que ja el professor Quadras ens ha fins i tot posat xifres. Bé, la veritat és una cosa que està equidistant entre les dues passions, ni tan negre ni tan blanc, potser la veritat és gris, potser ens cal una mica de mi, o sigui, una mica de no i una mica de sí, en el sentit que ens cal recuperar l'esperit del consens, recuperar l'esperit de sumar i recuperar, en definitiva, el Better Together.